Tinc una gran notícia. Puntuar mi outfit de vuelo. Bon dia, penya. Quina son que tinc. Últim dia a Japó, últim dia a Osaka. Volíem anar a un parc, però està plovent, així que anirem al Pokémon Center. Però... Per tercer cop en aquest viatge anirem al Pokémon Center. Però, abans d'això, anem a esmorzar. Cafelito malo, como siempre. Onigiri de tonyina. Elia s'ha viciat els mochis. Aquest és mochi amb cookie cream. Mochi amb cookie cream, Fa bona pinta, Està bo, està molt bo. Gent, tinc una gran notícia. Ha tornat el meu pastís preferit! El dia abans d'anar-me'n, doncs me l'havia de jalar. És que és una meravella aquest pastís, És com si em fotés 10 creps a la vegada. És espectacular, És de lo millor que m'he menjat a la meva vida. És com si et mengessis un núvol. No et pesa. Perfecte. Opa! Jo va fer un corral. Wow! Pokémon Center. No ho he fet. Vámonos, Pokémon Café també. Podríem haver esmorzat allà. Podríem haver esmorzat un Pikachu. Benvinguts al Pokémon Center d'Osaka. Uau, aquest és més gran, que tots els que hem vist. Anem a veure. Mira, ja que estic aquí us vaig explicar una història una mica friki de lo que... Sí, l'hem trobat! Que maco! És supermono! Mira, és molt suau. Uau, ens l'emportem. Compra esto, yeah! Bueno, lo que us anava a explicar. Pokémon, quan es crea perquè el creador de Pokémon, el senyor que es va inventar Pokémon, que no me'n recordo com es diu, li agradava molt de petit jugar a cazar bitxos i s'inspira en això per crear aquest videojoc. Quan el porta a Nintendo, no l'accepta Nintendo. Per què? Perquè està supercentrat en el Mario i en el Donkey Kong, crec, però amb el Mario en general. I llavors no l'accepta. Al cap d'uns anys l'acaben acceptant. Però el primer joc de Pokémon no triomfa. No triomfa fins que es descobreix un misteri, que hi ha un Pokémon més. Com un bug, era un error. Un error que l'havien posat sense voler, per espai. Un error. I la gent es comença a obsessionar tant en aquest Pokémon, que és el Mew. I així es fa famós Pokémon. Aproximadament, molt ràpid explicat. L'Eli estava fins als collons de mi de que vagi al Pokémon tot el rato. Me va dejar. Tremendo donko. Hem vingut, com a últim dia havíem de menjar ramen, i hem vingut al millor ramen d'Osaka. No puc parlar molt fort perquè aquí està la penya esperant, així que vamos a ver. Mireu això. Crec que aquest és el teu, que té molta carn. No? Té pinta. Kishiwada, station number NK24. After Kishiwada, we will be stopping at Aifuka. Ja estem a l'aeroport, hem fet el check-in, encara que ens ha costat una mica, perquè tingueu en compte que si el vostre cognom té una I al mig, ho heu de posar també a l'avió, ¿vale? Però bueno, aquí t'ho solucionen tot molt ràpid, això és un avantatge que hi ha i ja estem, ja
Hi ha catxapons aquí? Anem a veure els catxapons de l'avió. Nosaltres anem una mica justes. Va, anem a veure els catxapons. A ver. Son tremenda mierda. ¡El avioncito! Está a tope ya, está a tope. Vigila que arranca. Estamos ready para Bangkok. Puntuar mi outfit de vuelo. Outfit de vuelo. Mira, สำหรับผู้โดยสารที่นั่งแถวที่และที่นั่งทางออก m'agrada més amb la dessuadora, จาก però เก็บสัมภาระด้าน m'agrada หน้า això. ของท่านโปรดเก็บสัมภาระของท่าน Ulls de sol, que volia comprar-me un tapa-ulls, però no me l'he comprat, no m'acordo. Si colleres de sol y gorra. Puedo ser o Justin Bieber de incógnito o una persona que no quiere que lo molesten. Hem arribat. Aquí són les 12 de la nit, però és que a Japó, d'on venim nosaltres, són les 2 de la nit a Japó. I ens tenim un son... Estem més apalancades ara mateix. Mare meva. Tinc una gran notícia. Puntuar mi outfit.